els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs, de números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Zenòbia. Hola, Hola. voldria parlar amb el professor Aristòtil. El meu oncle és a dalt descansant. Doncs que baixi, nena. No he vingut a perdre el temps. Sí, que baixi, nena. Doctor! Oh, m'he trobat aquesta encantadora dama a l'estació i l'he acompanyat aquí. Gràcies, doctor. És la... Ja puc sola. Sóc la senyoreta Zenòbia, la nova professora. La nova professora? Ai, Mil·lèsima? Qui és? és la nova professora. Professora. Vostè deu ser el professor Aristòtil. El mateix, però jo pensava... Pensava que vindria un professor, veritat? Doncs em sap greu donar-li un disgust. Al contrari, estic radiant de felicitat. Me n'alegro que no vagi en contra de la igualtat de drets. I tant que no. Sàpiga, professor, que el sexe femení és apte per a qualsevol feina. Ah, doctor, faci el favor d'entrar al meu equipatge. De seguida, madame. Equipatge? Em pensava que s'instal·laria al poble. I venir cada dia fins aquí per donar classe. Ni pensar-ho. Suposo que tindrà una habitació per allotjar-me. Però... No vull excuses, professor. Només vull una habitació. Oh, hauré d'informar de la seva actitud a Ciutat Matemàtica. El seu equipatge, madame. Quin talòs. Perdoni, un entrebanc el té tothom? I doncs? D'acord, ocuparà la meva habitació. La meva neboda l'acompanyarà a dalt. Gràcies. I vosaltres? Què feu amb la camisa de dormir? Ah, és l'infinit, el meu ajudant. Què tal, senyoreta? Quina manera és aquesta d'estar a l'escola? A vestir-te immediatament. Però abans puja l'equipatge a la meva habitació. Bé, senyoreta. I ara, si em perdona, tinc molta feina a fer. Demà mateix començaran les classes. Vinga, senyoreta, puja immediatament a vestir-te. Em dic Mil·lèsima. He dit que pugis a vestir-te. Ui! Què és aquest escàndol? Bon dia, Cuco. Quina bestiesa.
És un rellotge antiquat. Va endarrerit. I a més, sona ferralla. Cuco, si no tens educació, serà millor que t'esfumis. Això és intolerable! No és culpa seva, vostè l'ha provocat. Mil·lèsima, les teves maneres. Però, oncle... No em contestis i puja a vestir-te. Molt bé. Agraeixo la seva col·laboració, professor. Però no n'hi ha prou. A partir d'avui, hi haurà molts canvis en aquesta escola. No em negarà que té caràcter, professor. Oh, sí, de sergent legionari. Apa, ja pot estar content. He de donar-li una bona notícia. Serà un miracle. Ho és? Ja té la cama curada. Què? Me n'alegro, professor. Però si estava trencada. Doncs no, només tenia un esguins al turmell. Un esguins? Veurà, li vaig dir una mentida. Perquè, coneixent-lo, no hauria descansat. Se n'adona? Amb la seva genial idea ha fet que vingués aquesta furia de mestre. Hauria d'agrair-m'ho. Crec que a l'escola li feia falta un toc femení. Femení? Digui millor un toc militar. Calma. Sisplau, asserenis. Qui ha estat? Perdoni, doctor, m'ha caigut. Un descuit imperdonable, jove. Hauria de serenar-se vostè, no creu? Jo mai no perdo la calma. Doncs jo sí, tregui'm això d'una vegada. Amb aquesta actitud només aconseguirà tenir problemes. Ja, l'únic problema que jo tinc és a la meva habitació. El seu equipatge, senyoreta Zenòbia. Deixa-la aquí, gràcies. Crec que una de les maletes ha caigut per l'escala. Ho sento, ha estat un accident. Un accident bastant groller. No tornarà a passar. Així ho espero. És una bruixa que no... Et sentirà. No m'importa. Només és una vella bruixa. Espero que l'oncle es posi bo aviat i així ella haurà de marxar. El professor ja està bé. De debò? Senyoreta Zenòbia! Senyoreta Zenòbia! Anem? Baixi, si us plau. I bé? Li he de donar una mala notícia. Ah, sí? Ja tinc la cama curada. Ho veu? Sens dubte. I me n'alegro molt per vostè. Això vol dir que la seva feina ja s'ha acabat. No digui bestieses. Sàpiga que tinc autorització de Ciutat Matemàtica per exercir durant 3 mesos en aquesta escola. Això és el que vostè va demanar. Jo me'n vaig. Els meus pacients m'esperen. Adéu. La clau. Però què fas ara? Vaig agafar la clau. Tu vigila. Enviaré un informe d'aquesta situació ara mateix. No li servirà de res. Almenys fins d'aquí a 3 mesos.
habitació. I ara em perdonarà. Haig de preparar la classe de demà. Ai, no puc, és inútil. L'oncle Aristòtil l'ha tancat. Ja ve, de pressa! I senyoreta Zenòbia? Senyoreta Zenòbia? Mil·lèsima, què passa? Em pensava que estava a l'habitació. I només volia dir-li que ja m'he vestit. Em sembla molt bé. I ara? Ah! Oh! Què fa allà penjat aquell drapot? Llença'l, ara mateix! Sí, senyoreta Zenòbia. Hi ha una escola a prop, en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2.